desaprender la guerra, realimentar la risa, deshilachar los miedos, curarse las heridas, difuminar fronteras, rehuir de la codicia, anteponer lo ajeno, negarse a las consignas, desconvocar el odio, desestimar la ira, rehusar usar la fuerza, rodearse de caricia. Bona nit a tothom. Gràcies a totes les persones que us heu desplaçat aquest vespre d'octubre per venir a celebrar amb nosaltres una data important, els 30 anys de Cristianisme i Justícia. Farem un recorregut pel passat, el present i el futur de Cristianisme i Justícia. El provincial dels jesuïtes de Catalunya, el pare Lluís Magrinyà, no ha pogut ser avui aquí entre nosaltres, però ens fa arribar aquestes breus paraules. Vull dir-vos a tots els qui heu format part de Cristianisme i Justícia durant aquests 30 anys d'història, que heu contribuït a donar una imatge de la companyia i de l'Església molt i molt en la línia que desitjava el Concili Vaticà II. Reflexió teològica, sociològica, econòmica i política sobre temes d'actualitat i sovint molt fronterers. Posicionaments responsables, compromesos i no sempre còmodes. Divulgació a molts nivells i estrats socials. Vull deixar constància en aquestes línies del meu reconeixement i admiració a la institució de Cristianisme i Justícia i sobretot a les persones que l'han fet néixer i créixer en aquests anys. Cristianisme i Justícia, quan són persones. Persones amb una gran passió. La passió per soldar la fe i la justícia que masses vegades havien o encara van separades. La primera persona que està a la base de Cristianisme i Justícia, indubtablement, és el pare Arrupé. O va deixar que aflorés a la companyia de Jesús el desig de treballar perquè la fe quedés inculturada per als temes de la justícia i la justícia quedés inculturada per la fe dintre d'una profunda espiritualitat. La segona persona és l'Ignasi Salvàtica. Va tenir la genialitat de les seves múltiples de descobrir que a la província de Catalunya hi havia una sèrie de llocs on es desitjava fer alguna cosa en aquest sentit. Número 1. Recollir tanta reflexió que ja es feia. Número 2. Difondre-la. Número 3. La famosa mística d'ulls oberts. D'això fa 30 anys, però em sembla que les injustícies continuen fortes i a mi el que em satisfà és veure el nou equip de Cristianisme i Justícia amb l'empenta que porta i l'encert de voler treballar des dels nous paradigmes amb passió per soldar la fe i la justícia des de l'espiritualitat tal com el pare Arrupé, tal com l'Ignasi Salvat van posar en marxa. Vaig pensar en parlar del Joan García Nieto, la seva senzillesa i la seva profunda experiència de fe. Ell se solia llevar el primer i quan ens llevàvem els altres ja sentíem l'aroma del cafè i la música gregoriana que dominava aquell pis tan petit. Aleshores ell començava la seva pregària abans d'anar a celebrar la missa de vuit. Aquesta missa de vuit, allà a la parròquia del Pilar de Sant Ildefons, va tenir una història bastant conflictiva, perquè quan la gent se va enterar que vindria un padre comunista a celebrar la missa, va haver-hi un revolt. I en acabar aquell dia la primera missa, se li acosten dues velletes i li diuen: «Ay, gracias, padre, que ha venido usted y no aquel cura comunista que nos habían anunciado». Treballem, reflexionem, lluitem, impulsem, ens comprometem per la justícia. No seria el que volem nosaltres, cristianisme, si no tingués aquestes dues notes: la senzillesa de Jesús de Nazaret i l'experiència de fe que vol inspirar-ho tot. I vull destacar tres coses
que son un poco, me parece a mí, nuestro legado y que quisiéramos transmitir. La primera es perijoresis, que significa eso, interpenetración. Y es una frase que los teólogos dicen de la Trinidad, que dicen que el Padre, el Hijo y el Espíritu son tan inseparables que donde está el uno está siempre los otros dos. Pues en cristianismo justicia quisiéramos tener una perijoresis, una experiencia espiritual, unida a un rigor intelectual serio y unida a una experiencia concreta de la realidad de lo que es la gente sufriente, que es las tres patas. No se pueden o no las quisiéramos separar. La segunda, también sin dejar las P's, pensamiento performativo, que por sí mismo tiende a hacerse realidad. Está aquí la foto de Monseñor Romero, cuyo pensamiento, cuyas homilías llevaban hasta tal punto a la acción que provocó las reacciones y, bueno, y le costó el martirio y demás. Y la tercera, ya más sencilla, es pequeñez. No hagamos grandes estructuras y grandes tinglaos, sino que crezcamos en la medida en que lo necesitemos. Los elegidos del reino son los pobres, los que malviven sin otra compasión. El ha de ser vivido, que ya es bastante. Cuando les han robado la ilusión, un poco de tu pan, un poco de tu vino, un poco de esperanza para el corazón. Un poco de tu pan, un poco de tu vino, un poco de esperanza para el corazón. És un centre d'estudis que es dedica a la reflexió social i teològica, que analitza les causes de les injustícies socials i que també intenta proposar alternatives. ¿Quién libera quién del sufrimiento? ¿Quién mantiene intacta la esperanza? Deixeu-me que us digui el que creiem que poden ser tres coses que ens posem a la motxilla d'aquests 30 anys i un dia per començar a caminar a partir d'ara. La primera cosa que ens posem en aquesta motxilla és estar atents als signes dels temps. Per tres motius. Perquè necessitem actualitzar-nos constantment i adaptar-nos a un context que, com sabem, és canviant, que requereix de noves formes i llenguatges, perquè la conjuntura és especialment excepcional. S'ha dit que no estem davant d'una època de canvis, sinó davant d'un canvi d'època. Volem saber què implica aquest canvi. Volem fer-ho amb una mística dels ulls oberts, reflexionant des dels més vulnerables i amb els més vulnerables. I per això és tan important anar de la mà d'altres entitats, persones que avui esteu aquí amb nosaltres. I el repte serà que en aquest viatge que avui comença, no només parlar d'aquestes realitats, sinó incorporar a totes aquestes persones de les quals estem parlant a fer la reflexió amb nosaltres. I deixeu-me que acabi amb una tercera cosa que ens enduem, és el sentit d'esperança. Implica, en primer lloc, ser capaços de visualitzar tots aquells petits i grans miracles de solidaritat, de canvis, de transformacions positives que s'estan donant a la nostra societat. No tot és crisi, o no tot està en crisi. A cada moment històric, la societat es reinventa, que hem de fer-ho gastant la vida. Que, com deia Espinal, vol dir llançar-se al fracàs, sense falses prudències, no estalviar sacrificis ni cercar seguretats. Salvar la vida, ens deia Espinal, és cremar les naus en bé del proisme. Inundar-ho tot amb un sentit d'esperança que ens recordi, com deia el poeta, que tot està per fer
i tot és possible. Treballar per un món més just, més com Déu vol. I fer-ho mitjançant la reflexió i l'anàlisi de les causes de les injustícies. M'agrada veure persones que són crítiques amb tanta injustícia que hi ha al nostre món i que clamen al cel, però sobretot aleroses de buscar sortides, de proposar alternatives i de ser una veu d'esperança. Estem en un moment de canvi generacional que mira de mantenir la millor essència del centre. I també estem en un moment de renovar la manera que tenim de fer arribar la nostra veu a tantes persones. Avui els reptes són tan grans que hem d'encertar la via i hem de col·laborar. Hem de treballar units i aportar cadascú el que té i el que pot. Doncs que sapiguem seguir fent-ho els propers anys i que ho fem ara més que mai. Moltes gràcies. No volíem deixar escapar l'oportunitat de demanar què voldrien de Cristianisme i Justícia de cara al futur persones que són per a nosaltres referents en l'àmbit social, intel·lectual i eclesial del nostre país. Això és el que ens han respost. Pere Casaldàliga, bisbe emèrit de São Félix do Araguaia, Brasil. No necessiteu consells, però insinuo alguns temes i objectius de cara al futur, com dieu. Primer, humanitzar la humanitat, que sigui la gran família plural i una. Déu s'ha fet humà perquè aprenguem a humanitzar-nos divinament. Assumir el desafiament d'obrir les fronteres i els cors del món, en aquesta hora de les grans migracions imparables. Globalitzar la solidaritat entre les persones i els pobles. Segon, contestar radicalment el sistema capitalista neoliberal des de les grans institucions universals que estan traint la seva raó d'ésser fins la vida quotidiana, atacada pel consumisme i l'egoisme institucionalitzat. Tercer, testimoniar l'esperança. A tota la colla de Cristianisme i Justícia, una forta abraçada i la pau subversiva de l'Evangeli. Arribem ara sí al final d'aquesta vetllada, acompanyats per Lluís Guitarra. Us deixem ara una estona de música i lletres punyents inspirades de ben segur per l'experiència de fe i per la set de justícia. Os digo como son las frases y las llaves que tiene para la música. Si todo es de todos, la venta del mundo es una injusticia. Si todo es de todos, los que tienen tanto que no pidan más. Si todo es de todos, porque hay tanta gente que no tiene nada. Si todo es de todos, los que tienen tanto. Todo es de todos, porque hay tanta gente que no quiere nada. Marcetas claras en la final. Todo es de todos, las letras eternas que la confía. Gràcies a tots per haver vingut, molt bona nit i ben aviat, que gaudiu de la festa.